de la qual sortirà el nostre representant amb el 50% dels vots del públic i del jurat. Doncs avui, Àlex i Joan Casademunt. Imagino que tots coneixeu Àlex Casademunt, cantant, presentador, actor, animador, showman, de tot. I avui amb el seu germà, Joan Casademunt, amb un duet espectacular, amb un tema molt romàntic, Tan sol a mirar-te, i amb la resta de la família, perquè ens visita la seva germana, la seva mare. Tots els Casademunt avui amb pes hem d'assolir vots per quedar entre els 10 finalistes. De moment estan molt ben posicionats. Comença de seguida l'Aerocities, avui televisió. Fins ara mateix. L'Aerocities amb 8 Televisió ens desborda l'actualitat televisiva de la premsa del cor amb la segona part de gran torner de la Duquesa d'Alba. No us perdeu el resum, la crítica, l'anàlisi de Hay alguien ahí, de Los protegidos, molt bona audiència, d'Hospital Central, el show de Carmele Marchante, l'aparició d'Alicia Keys. Tot això ho comentem de moment amb les nostres contertulianes. L'Angie Cárdenas, benvinguda. I la primera futbolística. La Mònica està encantada perquè s'acaba d'anunciar i d'aquí a 7 minuts començarà la roda de premsa i nosaltres ens farem ressò també del que diguin la renovació per un any de Pep Guardiola com a entrenador del Barça. Estic molt contenta, com la majoria dels culers, que de fet fa dos dies estava a un concert i tot el públic li anava demanant a Guardiola que renovés. Però va ser arran del concert? Jo crec que sí. El concert ha estat decisiu, després veurem les imatges i el cas és que avui Guardiola renova per una temporada, tot i que després parlarà, lògicament, amb el nou president sobre alguns aspectes contractuals, imagino. Però avui es fa pública aquesta renovació i de seguida veurem la imatge quan entra a la sala de premsa. Més coses. La Duquesa d'Alba, dèiem. I Belén Esteban, que s'ha emprenyat molt amb l'Escobilla Nacional perquè diu que no hi ha dret que treguin la seva filla. O sigui, després d'abusar mediàticament de la seva filla durant 10 anys, ara resulta que es queixa que aparegui una caricatura. Clar, perquè no és ella la que està parlant de la seva filla. De fet, nosaltres ja fa temps que dèiem que aquesta nena s'estava fent gran i que s'hauria d'aturar segons quins comentaris, com el tema del pollo. Doncs ara s'emprenya perquè parlen del pollo. I parlant de mares i fills, jo estic convençut, després faré la pregunta als dos germans, que alguna cosa ha tingut a veure la mare. Crec que sí, crec que sí. Molt. Perquè els dos germans, artistes, tots dos, han decidit, home, passar-s'ho bé. Passar-s'ho bé i també demostrar de pas el seu talent. Coneixeu, lògicament, des de fa molts anys, des de l'any 2000-2001, segurament, l'Àlex Casademunt, arran de la seva participació a OT, després amb els seus discos, després amb les seves presentacions, amb les seves aparicions televisives, presentador, actor, també d'èxit, avui arrelant una sèrie que des de fa 8 anys és la número 1 a Andalusia, i el seu germà, que tot i que és empresari, també ha tingut sempre una vessant molt musical, doncs ha acabat de convèncer l'Àlex per fer un duet amb un tema molt romàntic que ara escoltareu i que jo crec que pot formar part del proper disc de l'Àlex, que és a punt de sortir. És un tema composat per l'Àlex. Per l'Àlex, efectivament, que és un molt bon compositor. Doncs Àlex i Joan Casademunt, Tan solo a mirarte, a Eurovisió. Tan solo mirarte a la cara y abrirte las puertas una vez más. Tan solo mirarte a los ojos hace, nunca me perderás. Quizá no me salgan palabras, quizá sea tu juego y tú nunca lo acabas. Tan solo mirarte a los ojos ya sé, hoy nace un día más. Vestido de llanto me acerco y no alcanzo, tantos años buenos de buenos regalos. Que yo soy un loco, sí, pero nunca te mentí. Por favor, no quiero verme más así. Y dile que se pare el tiempo, que nos deje en paz para tocarnos. Y dile que dormir es un tormento, porque has venido si no es a buscarme. A la luna prometí siempre estar cerca de ti y esto. Tan solo mirarte a los ojos te digo que me he vuelto loco. Con solo mirarte a los ojos son ya 4 meses durmiéndome solo. Ha pasado de todo, no soy yo quien te espera, dormida entre manos ajenas. Ya
vez te hice daño. Ya lo sé, que a veces fue tan raro. Pero que me parta el alma Dios y que me quite la razón. Si te miento cuando digo que te amo. Vestido de llanto me acerco y no alcanzo. Tantos años buenos de buenos regalos. Yo soy un lobo, sí, pero yo no sé mentir. Por favor, no quiero verme más así. Venido si no es a buscarme. A la luna prometí siempre estar cerca de ti. Y es tu amiga mía, ya no es cosa mía. He vuelto a la pared esta tarde. Aunque no sientas lo mismo, me conformo con mirarte. Y me dormiré sin saber. Venido si no es a buscarme. A la luna prometí siempre estar cerca de ti. Eres tu amiga mía, no, no es cosa mía. Tan solo mirarte los ojos, te digo que me he vuelto loco. És de l'Àlex, no? Sí. El tema és de l'Àlex. Sí. I el pensaves incloure al nou disc, però el Joan te l'ha raptat. Bueno, no, de fet, mira, si la cançó es comença a conèixer així, millor que millor, a nosaltres no ens importa. Tot el disc està fet per mi, lletra i música, i aquest és un dels temes que tenia potser la Perleta, perquè havíem fet el nostre duet, i mira, doncs l'hem pogut presentar aquí, i ojalà el dia... Però era un tema inicialment pensat per un duet o no? Sí. Sí. No, el tema es va crear sense ser un duet. Llavors vam estar mirant els temes, un dia el va cantorrejar i vaig dir, Joanet, aquest tema l'hem de fer duet, i mira, el meu disc està. Normalment quan ell composa una cançó, la crea i tal, sempre em demana l'opinió, és lògic, no? I estem junts, sempre la cantem i la tirem una miqueta endavant. I aquesta justament va quedar prou bé, van dir, hosti, el que hem de fer és tirar-la endavant, perquè això queda bé, i per què no? Però la idea va ser de vosaltres o va ser de vostra mare, la que us va incitar? El tema eurovisiu va ser de la mare. Aquest tema ja està gravat com a duet des de fa temps. Sí, des de fa temps. I està guardat el meu disc, però la meva mare, imagina't, ja només n'hi ha un, estem els dos cantant un disc. La mare, que és la Rosa, m'ha dit, no vull sortir. No volia sortir. Perquè tinc molta vergonya i a mi això de les càmeres m'imposa. I la meva germana Cristina tampoc. Tampoc, estan allà amagades. Sembla que sí. Sí, sembla que sí. A més, ella dirà bé el format de votacions, ens ajudarà una miqueta per dir-ho ràpid. Superamagades. Estan allà mirant-nos així. M'han fet prometre. Escolta, no em feu passar vergonya. No ho farem. El cas, però, és que aquesta cançó, la presenteu vosaltres per Eurovisió, està molt ben situada, amb el número 20, però cal pujar 10 posicions, perquè són els 10 finalistes, els 10 primers, els que opten al Premi Final a la Gran Gala de Televisió Espanyola. És això. Sí, clar, els 10 primers són els que realment aniran i optaran a aquesta possibilitat. Són 10 participants, i dintre d'aquests 10 participants només hi haurà una gala, una actuació, llavors, clar, ara falta tot el màxim apoio de la societat. El que passa és que pujar del 20 al 10 tampoc no és tan difícil. Estaríem parlant, en principi, d'uns 5.000 vots, que és una cosa que està, crec, Àlex, a l'abast en aquests moments, no? Sí, jo crec que sí. A més, nosaltres, amb aquest tema, tampoc hem fet gaire soroll. Mira, l'últim dia... Avui en farem. L'últim dia, per enviar el tema a Eurovisió, l'últim dia, que era l'últim dia de plaç, estàvem ell i jo amb una càmera a casa, rotllo fent el vídeo, perquè ens demanaven un vídeo de presentació, clar, que anàvem a fer, ell i jo, si jo estic a Andalusia treballant, ella està amb la seva empresa... O sigui que tots dos, mano a mano, a casa vau fer el vídeo de presentació. I vam dir, va endavant, l'endemà ens van trucar ja d'Eurovisió, escolta'm, que esteu seleccionats, perquè, clar, com també ets una persona coneguda, feu el tema bé 3 minuts justos, veniu aquí i tal, i aviam si hi ha sort per internet. I, bueno, mira, ho hem deixat, i la veritat és que no ens podem queixar, perquè és que no ho hem dit pràcticament a ningú, i estem al número 20. Estem parlant que hi ha en aquests moments més de 300 aspirants, i, esclar, de més de 300, situar-se amb el 20 és un èxit, sense fer cap soroll. Sí, està relativament... Jo penso que està molt bé, a més, i és el que us ha comentat l'Àlex, que el primer dia de les votacions va ser pràcticament dilluns i va ser quan nosaltres ho vam dir a la gent. Llavors, des del dilluns fins ara, hem tingut força capacitat. Però bé, estem convençuts que venint aquí... No, no, ja...